Nou èxit de la cursa popular del Prat, celebrada a motiu de la Festa Major i que enguany ha arribat a la 33a edició. El nucli urbà del Prat ha tornat a omplir-se de corredors i corredores que no s'han volgut perdre la cita esportiva més destacada de les festes. Enguany han estat prop de 2.500 inscrits en totes les categories, dels quals més de 1.600 ho han fet a la cursa adulta de 10 quilòmetres. Els guanyadors de l'edició d'aquest 2013 han estat el pratenc Sergio Enríquez amb un temps de 33 minuts i l'atleta del Runners Tarragona, Carla Bertos, que va completar el recorregut amb un temps de 37 minuts i 6 segons. Bona perquè després de 6 mesos lesionat, darrere d'una operació bastant greu, el tendó rotulià, m'ha anat bé, he tornat a subir a un pòdium, que me l'achava a faltar ja fa temps, i perquè la gent del Prat, jo soc del Prat gairebé de naixement i córrer aquí sempre m'ha agradat molt, he disfrutat molt veure a tothom, tant a la cursa com abans, com ara després, la veritat bé. Bueno, ha estat una miqueta dura, bastanta calor i també molt de vent, no sé, també era plana i així era una miqueta més fàcil i així, però el vent també complica una miqueta la cursa. Bé, no sé, aquest any, l'any passat també la vaig córrer i aquest any m'ha anat força millor que l'any passat. Ha estat un circuit de 3 quilòmetres per als més petits i un de 10 per als adults per al nucli urbà del Prat, amb arribada a la pista d'atletisme Moisès Llopart. Bona acollida en general del recorregut de la cursa, tot i algunes crítiques per als trams al voltant dels terrenys agrícoles. Malament per al circuit. La veritat, el temps hem anat als primers 4 quilòmetres a un crono per fer entre 31 i 32 minuts, però a quilòmetre 4 i mig ha començat la sorra. 3 quilòmetres de sorra, la veritat és que ens ha frenat, però moltíssim. Hem perdut gairebé entre 20 i 30 segons per quilòmetre. Després hem tornat a l'asfalt, però ja ara ja estaven rebentats. Els 3 primers anaven ja a arribar-hi i a complir, la veritat. Els pratencs i pratenques han tornat a gaudir de l'acte esportiu per excel·lència de la Festa Major del Prat i enguany amb un dia de sol i calor que encara ha fet gaudir més de la matinal de diumenge.